Bona nit, autoritats, amics i amigues, en definitiva gent del barri. Benvinguts al Museu Marítim de Barcelona i aquest conjunt de les drassanes reials també de Barcelona. Primer de tot, com a Museu Marítim de Barcelona, volia agrair a la Fundació Tot Raval i l'organització d'aquest acte per fer possible, a més també, que el Museu Marítim de Barcelona estigui molt més a prop del territori i, en aquest cas, del barri, de la gent que hi viu i que treballa. Aquest acte, que es fa en aquest edifici tan emblemàtic per al barri, per la ciutat i per Catalunya, es troba ubicat, evidentment, en aquest territori que actualment forma part del Raval. Quan es va construir, això no era el Raval, era fora, muralla. I que, en definitiva, també és l'entrada marítima del barri del Raval. Si mirem el mapa, és a l'extrem d'aquest embut que té aquesta forma, són les drassanes. Som, com dic molt sovint, o estem en el Raval sud-sud. L'edifici que estem és un conjunt que des del segle XIII ha donat i dona vida de diversa manera al barri, al llarg de més de 700 anys d'història. És un edifici que en la seva senzillesa de formes fan la grandesa del mateix. És en el fons igual que el Raval, un barri senzill amb una gran vitalitat. Avui és un dia important per totes les persones i entitats que treballen i que treballem per fer d'aquest barri un barri més gran, i per la pròpia Fundació Tot Raval, en el que la convocatòria i atorgament d'aquests dos premis, el de l'excel·lència empresarial i el del Raval Territori Socialment Responsable, demostra que s'ha fet una molt bona feina i que són un exemple clar del treball en xarxa i de la transversalitat, on es troba en cadascun dels projectes que en els darrers anys ha portat a terme la Fundació, juntament amb els diferents agents del territori. En aquestes coses, en aquest treball, en aquests premis i en aquests moments es fa més evident la necessitat de tenir un instrument com és la Fundació Tot Raval, per tal de crear l'entorn, l'atmosfera i les sinergies necessàries per fer aquest territori que compartim tots un barri més solidari, comunitari, amb més cohesió social i cultural. Moltes gràcies a tot l'equip de Tot Raval. Per acabar, voldria agrair el suport que hem tingut per tirar endavant aquest acte de l'Ajuntament de Barcelona i en especial el districte de Ciutat Vella, de la Diputació de Barcelona, de la Generalitat de Catalunya, de l'Obra Social de la Caixa i de la Fundació Abertis. Però també m'agradaria, encara que sigui un pèl llarg, enumerar a totes les empreses i entitats que han col·laborat per aquest event. Demano, per tant, una altra vegada l'agraïment a Norai, a l'Hotel Barcelona Raval, a l'Hotel Espanya, a l'Hotel de Meridian, a Escota Catering Paradís, Teatre Principal, Moritz, Conservatori del Liceu, Custo Barcelona, el Concepte Agència, Bar Fish, Suculent, Dos Palillos, Bar Marsella, La Paciència, Raval Verd, l'Associació Cultural de Dones Pakistaneses, Electroartística Condal i Access Serveis Audiovisuals. A tots ells, moltes gràcies i dir-vos que gràcies a tots i cadascun dels col·laboradors ha fet possible aquest acte tan solemne i que no sigui una càrrega per la pròpia Fundació. Moltes gràcies. I ara dono la paraula a la il·lustríssima senyora Mercè Oms, regidora del districte de Ciutat Vella. Molt bé. Moltes gràcies a tothom. Gràcies, Roger, honorable consellera, presidenta del districte de Ciutat Vella,
diferents representants, regidors, regidores, diferents representants d'altres administracions, de la Generalitat, de la Diputació, senadors, tots els representants d'aquí, veïns, entitats del barri del Raval, amics i amigues. És un plaer avui per mi inaugurar aquesta tercera edició dels Premis d'Excel·lència Empresarial i el Premi Raval Territori Socialment Responsable. És, com sabeu tots, una organitzada per la Fundació Tot Raval, la xarxa laboral i Raval Territori Socialment Responsable. I fer-ho aquí, al Museu Marítim, i fer-ho al costat d'aquest senyor que m'ha precedit, del seu director, d'en Roger Marcet, és quin millor exemple d'entitat, director, direcció, junta, tothom, amics del museu, quin millor exemple que ens dona de col·laboració responsable amb el territori i amb el Raval. El Raval és evident que no seria el que és avui si tot això, i que avui queda palès amb aquesta gran representació per part de tots vosaltres i per part també com el Roger, ja que estem en el seu territori, a casa seva, i ens l'ofereix més d'una vegada ens l'ofereix a tots els que som aquí per fer-hi algun tipus d'acte o algun tipus d'esdeveniment sempre sensibilitzat amb el barri. Molts de vosaltres això no seria possible que féssim aquest Raval entre tots, perquè la gent que hi viu, la gent que hi treballa, la gent que hi caminem, té una cosa que ja ho sabem i que m'heu sentit dir més d'una vegada: el Raval enganxa, el Raval enamora, el Raval, tots els que el trepitgem d'alguna manera o d'una altra, ens enganxa de tal manera que ens fa que avui siguem aquí sota aquest aixopluc d'aquesta tercera edició del Raval, però sobretot perquè amb aquesta finalitat evident i claríssima de millorar aquest entorn i fer-li justícia. Això és el que reclamem sempre com a barri. Cada dia lluitem, cadascú des del seu estament, nosaltres també des d'aquest Ajuntament, perquè cada dia puguem ser millors i més feliços en aquest indret. Lluitem, com deia, cadascú des del seu aspecte i des de la seva perspectiva, des d'associacions, des de nivell individual, a nivell de veïns, des d'entitats, des de fundacions, etc. Per exemple, també aquí hi ha el projecte Norai per la Fundació Impulsem, que també és un dels grans projectes pioners i que també es destaca reiteradament en el nostre barri. I com aquest exemple del Museu Marítim i d'aquesta implicació i d'aquest compromís amb aquests membres del Raval i del territori socialment responsable, deixeu-me que citi de manera directa el nucli dur, el grup impulsor d'aquests membres, i us en doni les gràcies. Gràcies com a regidors del districte per la feina que feu. Per tant, gràcies a la Fundació Gran Teatre del Liceu, a l'Hotel Barceló Raval, a l'Associació d'Amics de la Rambla, a l'Eix Comercial del Raval, a Impulsem, a l'Hotel Le Meridien. Moltíssimes gràcies a l'empresa Podame, que no sé si avui ens acompanya, però sabeu que també són aquells petits empresaris que també posen el seu gra de sorra i que també són cabdals i fonamentals per la construcció d'aquest barri. Gràcies a la Fundació Sur, a la Fundació Servei Solidari, al Casal dels Infants, la Taula del Raval, la Diputació de Barcelona i, evidentment, moltes gràcies a la Fundació Tot Raval. I és evident que aquí m'hi haig d'aturar. I m'hi aturo per demostrar de manera directa i palesa un agraïment molt profund en aquesta fundació. La seva feina no és fàcil, ho sembla, perquè al final qui coordina, qui relaciona, qui en definitiva fa xarxa, és una feina d'aquell que també ens ajuda a fer, i ara permeteu-me que utilitzi un altre cop aquella paraula que m'agrada tant, aquell sotabosc. Aquella sempre hi és, sempre connecta, sempre té un ull obert, que a més, no sé si heu vist la litografia magnífica que ens brinda el Custo, amb aquest ull femení, amb aquesta mirada permanent al Raval. Doncs jo penso que és un bon reflexe de la Fundació Tot Raval. I la Fundació Tot Raval és molta gent. És un president, és la seva junta, és el seu patrons, són els seus membres, però també hi ha una persona, a més ara és aquí, que està aquí mig amagada, però jo crec que ha de venir més cap aquí, perquè tots la veieu, que és la Núria Aparicio, la seva directora, que fa molts i molts anys, ja porta els 10 anys sencers a la Fundació al capdavant d'aquí, que si tots sou aquí és perquè sempre heu tingut alguna trucada, algun somriure amable, alguna paraula, i té una capacitat conquistadora, que a més és innegable, i per això ha aconseguit tot això. Des de l'Ajuntament, ho sap, des de l'Ajuntament i des de tots aquells estaments que ens estimem al Raval, és evident que sense la Fundació Tot Raval no té cap sentit el Raval. És que no aconseguiria ser on és ara ni continuar caminant cap al futur, que és el que volem fer. Per tant, moltíssimes gràcies per la feina que heu fet, moltíssimes gràcies per la feina que feu i moltíssimes gràcies per la feina que encara heu de fer.
I també, dit això, voldria fer una breu pinzellada perquè és un projecte recent que hem encetat no fa gaire amb el consens de tothom i que surt no del districte de Ciutat Vella ni de l'Ajuntament en general, sinó que surt de tots vosaltres, que és aquest Raval Cultural, aquest nou projecte per llançar aquesta nova imatge, que no és una nova imatge per tots els que ens coneixem al Raval. Més de 300 entitats culturals estan fent activitat cultural cada dia, de totes les disciplines possibles, i el que volem fer, tot això, és posar-ho de manifest i que més enllà del Raval i més enllà del districte de Ciutat Vella se'ns conegui per aquesta també iniciativa. Per tant, també voldria deixar constància d'aquest nou projecte que tenim. I em falta donar les gràcies, evidentment, també a la xarxa laboral del Raval. Perdoneu que no m'hi hagi detingut tan extensament com a Raval Territori Socialment Responsable, perquè la xarxa té una trajectòria molt més consolidada i reconeguda per tots, però de totes maneres, evidentment, també moltíssimes gràcies per la feina que feu. Les entitats que formeu part d'aquesta xarxa laboral sou les que viviu el dia a dia més cru i més real d'aquella gent que busca feina i que no en troba, d'aquella gent que acaba d'arribar i que tenen problemes per integrar-se. El TEC, la Fundació Escó, Gavina, el Lloc de la Dona i molts més. Sou els que a peu de carrer ateneu els nostres veïns i veïnes i que necessitem el compromís també de vosaltres. Està molt bé que els que realment ho fan, els que de veritat es comprometen i els que voleu donar aquest premi a l'excel·lència empresarial. Per tant, moltíssimes gràcies. Abans d'acabar, felicitar els premiats, felicitar els que no haureu estat premiats, perquè és evident que el reconeixement sempre és per a alguns, però això no vol dir que la resta també tingueu aquest reconeixement. Gaudiu els que sigueu guardonats i els que no, sisplau, continueu fent aquesta feina, que entre tots fem un barri grandíssim. Moltíssimes gràcies i visca el Raval. Els Premis a l'Excel·lència Empresarial de la xarxa laboral del Raval tenen com a finalitat distingir a les empreses i agrupacions empresarials que hagin implementat amb èxit els valors de la responsabilitat social, contribuint activa i voluntàriament a la millora social, econòmica i ambiental. Les categories als premis són Premi a la categoria d'empresa i Premi a la categoria d'organització. Els criteris de selecció de candidatures i de guanyadors han estat, entre d'altres, la sensibilització i la implicació en les polítiques de responsabilitat social empresarial, el nivell de compliment dels compromisos adquirits per a les millores en els àmbits sociolaborals i l'impacte social i econòmic que les polítiques sociolaborals de l'empresa hagin aportat al barri. Per entregar els premis, demano que pugin el senyor Ismael Descalzo, director de l'Hotel Barceló i guanyador de l'anterior edició d'aquests premis, i l'il·lustríssim senyor Joan Roca i Llonart, diputat delegat de Promoció Econòmica i Ocupació de la Diputació de Barcelona. Les empreses que han estat presentades com a candidates per a les entitats membres de la xarxa laboral del Raval a la categoria d'empresa són Universitas Colectividades, empresa dedicada a la restauració col·lectiva que ha acollit joves amb dificultats d'inserció per a la realització de pràctiques en empreses. Elias Decoració Barcelona, petit negoci de pintures present al barri des dels anys 80 que ha demostrat una gran implicació en el territori, tot fent una important tasca d'assessorament tècnic i professional personalitzat per al foment de l'emprenedoria. La PENU Barcelona, empresa familiar de perruqueria situada al carrer Tallers amb una llarga trajectòria de col·laboració amb entitats del barri en relació a la formació i a la incorporació de persones en pràctiques amb possibilitats d'inserció. L'Hotel Andante, hotel que, malgrat la seva recent implantació en el territori, ja ha demostrat ser un hotel proper i sensible vers el barri, amb la incorporació de joves en pràctiques i la seva incorporació en plantilla. I Cooperativa Trèvol, cooperativa de serveis que amb els més de 20 anys d'experiència ha demostrat el seu compromís social i amb el medi ambient. A continuació, passo la paraula a la senyora Núria Aparicio, directora gerent de Tot Raval i secretària del jurat dels premis, que farà la lectura de l'acte del jurat. Bona tarda a tots. Perdoneu, però estic una mica emocionada. El jurat, format per la il·lustríssima senyora Mercè Ontres, regidora del districte de Ciutat Vella,
i els membres del grup impulsor del Raval Territori Socialment Responsable, la senyora Teresa Soldevila, del Museu Marítim de Barcelona, Fina Garcia, d'Impulsem, Mireia Garriga, de la Diputació de Barcelona, Anna Miquel i Rosa Álvarez, de l'Hotel Le Méridien, Ramon Francolí, de la Fundació Servei Solidari, Pepe Roldán, del Casal dels Infants per l'Acció Social als Barris, Maite Roca, de l'Associació de Veïns de la Taula, reunits el 27 de setembre a l'Hotel Le Méridien, Barcelona, fa una valoració molt positiva de totes les candidatures presentades. No obstant, i després de deliberar-ho, acorda atorgar el Premi a l'Excel·lència Empresarial a la categoria d'empreses a la Pelo. I se'ls atorga per la seva sensibilitat per les accions solidàries, per la seva implicació en el benestar dels treballadors i perquè, tot i ser un petit negoci familiar, ha fet una aposta valenta oferint oportunitats formatives a persones amb dificultats de trobar feina. Entrega el premi al senyor Ismael Descalzo i el recull la senyora Llum Ventura. Bé, bona nit. Moltes gràcies per aquest reconeixement, que ja ha il·lusió pel sol fet ja d'estar nominades. Desitgem que cada cop més empreses siguin mereixedores d'aquest premi, doncs això voldrà dir que es crea més consciència social a les empreses. Som conscients de les nostres limitacions, sobretot ara, amb aquests temps convulsos que estem vivint. Però sempre que hem decidit fer o crear espais per a la integració de persones en risc d'exclusió social, se'ns ha retornat en positiu, quant a coneixement, i se'ns ha obert un ventall d'experiències. És molt gratificant constatar que el nostre ofici, a més d'eines professionals, ens dona armes i coneixements i mitjans per gestionar altres àmbits de la vida relacionats amb el creixement personal i humà. Voldríem compartir aquest premi amb les empreses que han estat nominades i contemplar la possibilitat de poder col·laborar amb altres projectes. Si realment fos possible, aquest seria el nostre desig, de fer un projecte endavant amb complicitats i col·laboració. Moltes gràcies a tothom i bona nit. Les organitzacions candidates en la categoria d'organització són l'Eix Comercial de Nou Barris, associació de comerciants de Nou Barris que ha demostrat una elevada implicació en la dinamització comunitària del seu territori. Associació Benestar i Desenvolupament, per la seva participació en accions d'intervenció comunitària al territori, així com amb la contractació de persones en situació de dificultat per a la inserció del barri del Raval. Grup 62 i el projecte Itaca. El projecte Itaca al Raval, impulsat per AIR al Raval, Fundació CO Joan Salvador Gavina, Associació per a Joves TEP, Impulsem SCCL, l'Escola de Músics i JPC, que treballen en xarxa des de fa 5 anys per a la formació i la inserció sociolaboral de joves del territori. La candidatura presentada és per a la col·laboració entre el projecte i el grup 62. I el jurat acorda atorgar el Premi a l'Excel·lència Empresarial a la categoria d'organització a la col·laboració entre el projecte Itaca al Raval i el grup 62. El jurat destaca especialment aquesta col·laboració que ha permès la contractació de 16 joves per fer el trasllat dels seus locals i altres feines de suport logístic
i agraeix especialment al districte de Ciutat Vella la generació d'oportunitats laborals per a 6 joves dins del projecte Persianes Netes. Jo afegeixo que gràcies a aquesta primera col·laboració ara estem a punt de fer un altre trasllat del FAT i s'han fet moltes insercions i per tant és un projecte realment molt important. Demanem que pugi l'Albert Palac, conseller del grup 62, que crec que està aquí ja, i director general de l'Enciclopèdia Catalana, i els representants de les entitats del projecte Ítaca al Raval, l'Ignasi Sigalés d'Airraval, l'Anna Castro del Joan Salvador Gavina, la Vanessa d'Impulsem i la Eva Lázaro del TEP. Entrega el premi a l'il·lustríssim senyor Joan Roca Lleonard, diputat delegat de Promoció Econòmica i Ocupació, i el recull el senyor Albert Palac del grup 62. Bé, molt agraïts per aquest premi. El mèrit és del col·lectiu d'Ítaca, que realment ha tingut aquesta iniciativa. Des de Grup 62 ens hi hem sumat, ens hi hem sentit implicats en una activitat cultural en un país que diuen que llegeix poc, però que a mi m'agrada dir que té grans lectors. Treure els llibres al carrer d'aquesta manera, pintant persianes i d'establiments que han col·laborat amb aquesta iniciativa en motius literaris, en motiu també dels 50 anys que celebrava Edicions 62 l'any passat, doncs ha estat una iniciativa maca, simpàtica, cultural i que ha permès també aquesta implicació de grafiters i il·lustradors amb aquesta activitat artística de pintar persianes, moltes de les quals encara les podem veure i ben mantingudes quan passegem pels carrerons, els petits carrerons del Raval. Per tant, gràcies i endavant sobretot al col·lectiu Ítaca perquè tenen empenta, iniciativa i això és el que mou el barri. Gràcies. Perdoneu, és que ell i jo no teníem que ser els presentadors. Solo para que sepáis. Així que estem... Sí, sí. I a continuació us deixem amb el vídeo de presentació de Raval, territori socialment responsable.